Catalunya porta 3 segles expressant la voluntat de decidir el seu propi futur. I mai ha tingut l'oportunitat de fer-ho en condicions democràtiques plenes. Ni el 1714, quan va perdre les institucions per derrota militar. Ni el 1939, quan la dictadura va acabar amb l'autogovern. Ni el 2017, quan l'Estat va impedir el referèndum amb actuacions policials i judicials. La pregunta que mai s'ha pogut respondre en condicions lliures i acordades és la mateixa que fa 3 segles: si Catalunya pogués triar, què triaria? Avui, el CEO diu que el 45% votaria independència, el 30% preferiria l'autonomia i el 22% el federalisme. 3 opcions totes legítimes en una democràcia. Sense un referèndum acordat i reconegut, cap d'aquestes 3 opcions podrà tenir mai la legitimitat que una democràcia plena exigeix. Segueix CatFutur.